poguéssiu. No fareu tan trist com a la meva arribada. Us posareu a cridar fort, anem a fer una prova. El carruatge dels ambaixadors ja és amb nosaltres! Estic posant... A mi em costa poc, de posar-me, ja us ho diré, però m'estic posant aquesta setmana amb la reversa. Poble, esteu preparats, sí o no? Altra vegada amb aquesta poca estridència. Declaro inaugurada aquesta guerra! Però què us passa? Estic tan content de ser rei que no sé per què no tinc la sang blava. Punyetes. Que us vagi bé. Disfruteu.